el principi fou la relació. Sols boira ensangonada d'un part que era partença, un naixement que no naixia sinó d'un forat negre, pura absorció i col·lapse d'on res no havia d'escapar perquè no hi havia lloc per la fugida. Tot era relació, però ens vam confondre. De l'obertura en vam dir origen, i de l'origen, veritat. Heus aquí com hem entès el món fins ara. Primer un espai desèrtic on no hi havia res i l'aridesa del paisatge, tan pura, verge i casta, era senyal que ens esperava. Un clam de contingut, de temps i història que hem cregut que era set de nosaltres. Avui, però, tu i jo sabem com n'és d'urgent desfer l'equívoc, esbotzar de ple l'origen entès en aquests termes, instar la cendra. Des de l'òrbita de l'esdevenir, la diferència, la participació, l'altre, els altres i la seva preeminència ontològica, és possible abandonar la noció moderna de l'ésser estàtic. La relació està sempre travessada pel moviment i per la pèrdua. Ni el món, ni tu, ni jo, ni les tempestes ni la por no han existit a priori. Tot ha estat des de sempre confusió, textura. Aquest vessar-nos fora, potser sense saber que no hi ha hagut mai dins. I tanmateix, qui renuncia al dins? Qui qüestiona el principi, l'ahir? Qui reivindica una memòria que no cerqui un origen que ens digui qui hem estat i qui serem? Com evitar el relat i defugir del mite, si el mite ens dona força i unitat, puresa i, per damunt de tot, immunitat. Si ens diu qui són i on són els altres, quin rostre tenen, com podem detectar-los i com, és clar, eliminar-los. Buscàvem adversaris que eren irremeiablement a l'altra banda, amagats, com els contes, rere els arbres. Així, costava d'imaginar que la infecció s'estava aquí des del principi, entre nosaltres, en aquest espai que sempre un entra i és a tocar i ens dolla un vol com plàncton temerari que s'abandona a la sort de la propera onada. Quant temps perdut en la recerca, segles mirant on no tocava i fent de l'ull el centre, tirania de la vista interrompuda sobtadament amb una urgència. Deixeu que passi el cos, és qüestió de vida o mort. Fixeu-vos en els òrgans, pareu-hi atenció, poseu-hi l'oïda, el tacte, tots els sentits, però ateneu al cos, que el globus ocular cedeixi el lloc. Cal despertar-se, que no és possible fer com si no passés res i continuar així si aquest així ens ha de dur, de ple, al naufragi. Si està fent aigües. Virar i abandonar la lògica de la dominació. Aquest és el gest, aquesta la tasca. Acomiadar l'ésser immòbil, l'oposició, el subjecte que sotmet l'altre reduït a objecte i l'entén i l'usa, el devora com es devora, ara el rovell, ara la clara. I el folcloritza. Dir adeu a la idea que el món som nosaltres i nosaltres individus que ocupem cadascú el seu espai, la seva fortalesa. Que el món és món des que hi som i hi hem arribat sols, essent adults i forts, invulnerables. Pensar, en canvi, la relació en clau ontològica i com a disposició. És a dir, de la vulnerabilitat fer-ne una arma i de la identitat un problema, un haver de fer-se que no se satisfà mai, una tasca eterna que des de sempre hem fet en companyia, perquè no tenim un cos, som un cos que ens posa en relació, que ens exposa a l'altre des de l'inici i reclama cures, una actitud que és curvatura, feliç fragilitat. Entra en escena així la diferència, irreductible, una altra imatge del subjecte, la del subjecte que se'n fa càrrec d'aquest ser fràgil nostre, la de les dones que s'ocupen dels fills, les que s'ho juguen tot per cuidar-nos, donar-nos de menjar i que no falti mai, mai un plat a taula, un lloc per seure. Il·lustríssims senyors, el vostre heroi autònom tan vertical sent el seu comiat dins de la tomba. Hi ha molta gent que el plora. L'últim adéu no és fàcil per ningú.
No és fàcil, sobretot, per als qui fan per salvar-lo i exigeixen no podem perdre'ns, tornem a ser qui érem. Nostàlgia per la comunitat quan era idèntica a si mateixa, tan sols humana. Relat que vol restituir un origen per via de la força, perquè és només violentament que es pot parlar d'origen i anar a cercar un passat com si el passat fos un i fos estable, un lloc tan permanent i sòlid com exempt de risc i de perills. I no és fàcil tampoc, cal acceptar-ho. Trencar del tot la lògica de qui per dir nosaltres fa referència a un ésser comú i objectivable a qui han revocat drets, però no només. La relació ens obliga, tanmateix, a obrir la porta i veure que la comunitat no és comunió sinó mancança. Només així és possible lluitar des de la pèrdua per les pèrdues. El patriarcado es un juez que nos juzga por nacer y nuestro castigo es la violencia que no ves. El patriarcado es un juez. Serà llavors que els gestos, els mots, vull dir, els crits i el puny alçat d'aquest etern plural sabran recórrer el món i arribar lluny, allà on ningú no espera les paraules, on no són previsibles i no han estat imaginables fins que ho sents? De cop arriba un eco, la reverberació que és resistència acumulada en tantes altres lluites d'ara i d'abans. És l'eco que fa possible d'imaginar l'esquerda perquè convoca el canvi, una transformació que ens relaciona, que està travessant el món com travessa també el temps i disposa l'emergència alhora d'un passat que és múltiple i d'un futur que no s'acaba ni s'esgota, que està en perill però respira. I ho fa perquè tenim la gosadia encara d'imaginar-lo i, és clar, de desafiar-lo. Quin repte ara com mai dir és pel futur que ja és aquí que no ens volem aïllats, tot el contrari. Quin repte i quina responsabilitat trobar una forma per l'enllaç en la distància i aprendre a fer de l'ahir, dels qui no hi són, memòria en relació i del demà, lligam amb els qui encara han de venir, perquè vindran.